La intel·ligència artificial forma part d'això que s'anomena la indústria 4.0, és una de les tecnologies de la indústria 4.0 i està aquí per quedar-se, i és que o ens digitalitzem i incorporem aquestes tecnologies o que difícilment podrem sobreviure en el món, des d'un punt de vista, empresarial. Cada vegada el món del vi és un món més competitiu, amb més actors, amb més zones vitivinícoles que, van sorgint. La qualitat del producte cada vegada és més elevada, els canals de distribució, els canals de venda van evolucionant, els reptes ambientals necessiten de la intel·ligència artificial per poder donar resposta. No és l'única tecnologia, però és una de les tecnologies que ens ha de donar resposta. Hem de ser capaços de predir quan ens atacarà una malaltia i, per tant, reduir el consum de productes fitosanitaris, perquè la sostenibilitat, l'agricultura ecològica és un driver i la intel·ligència artificial juga un paper clau en aquesta, en aquest procés. El resultat final és una, que obtenim una recomanació. Evidentment, la darrera decisió la té la persona, i l'intel·ligència artificial encara ara en molts àmbits, almenys si més no en els àmbits més relacionats amb la biologia, amb la natura, encara no és l'única recomanació. Encara els humans podem obtenir altres variables més enllà de les que ens proporciona la intel·ligència artificial, però certament és un recomanador cada vegada més fiable i cada vegada més precís. Moltes vegades el que ens passa és que, bueno, es van fer mostrejos més o menys regulars de diferents botes, però clar, cada bota és un món i per tant pot ser que tinguis un microorganisme que et pot fer que aquell vi pues, t'estigui fent malbé i tu no te n'adonis fins a d'aquí a una setmana o dos o tres dies. Mitjançant aquests sensors que processen moltes dades, com pot ser això, el consum d'oxigen, que nosaltres, al final, si prens una mesura puntual, doncs no podries veure si s'està consumint més o menys oxigen en aquell vi, però a més, fet que la temperatura ha pujat i que a més doncs estic veient que això, que el CO2, que el diòxid de carboni, s'està desprenent una mica més, podem dir, podem fer una alerta, llavors per tant passem de dades a recomanacions, de dir, fes un mostreig, que probablement tens una desviació microbiològica, i per tant filtres el vi abans que t'afecti a nivell sensorial i pots salvar doncs, tota aquella bota o tot, abans de barrejar-ho, perquè a vegades el que passa amb una barrica és que si no te n'adones pots barrejar tot el vi i al final és tota la partida la que t'acaba fent malbé. Un dels projectes que hem guanyat és el desenvolupament de tota una xarxa neuronal d'intel·ligència artificial per tal de captar dades tant de sota de les plaques com de fora de la zona de les plaques, o sigui, amb sensors d'humitat de fulla, amb això, sensors de diferents temperatures, pluviometria i també paràmetres de qualitat del raïm o de quanta fulla tenim dintre de la vinya, però també quanta energia estem produint en tot moment, si a les plaques, si veiem que ha d'haver-hi pedra, doncs si les plaques han d'estar de forma vertical o de forma horitzontal, diem, doncs, bueno, depenent de quin moment del cicle estiguem de la vinya, doncs haurem de protegir el raïm o no passa res si les fulles s'acaben fent malbé. Doncs mitjançant la intel·ligència artificial, el que aconseguim és optimitzar aquesta relació entre la planta i la generació d'energia verda amb aquest agrovoltaïsme, permetent que el viticultor pugui tenir uns ingressos extra, que cada vegada més, no? Veiem que és veritat que els marges dels viticultors estan sent molt reduïts, i a més, doncs, produint energia verda al territori d'una manera sostenible, que si està al costat del celler, doncs, directament l'energia es pot aprofitar pel celler i és al final un model descentralitzat d'energia que és molt més eficient. Que l'ampolla de vi o que, bueno, la llauna o el contenidor del vi al final ara mateix no ens està donant dades, jo crec que una via que nosaltres també estem començant a explorar, de veure com treballem amb el clúster del packaging, per veure com ho fem, seria això, com captem dades amb sensors molt econòmics que ens permetin doncs, això, saber si el vi en un moment se'ns està fent malbé o no, i que mitjançant això, amb senyals molt senzilles, et puguin donar molta més informació al consumidor, però també al celler de veure què està passant amb el teu producte una vegada ja l'estàs venent. A sobre dels robots podem embarcar qualsevol tipus de sensors, càmeres hiperespectrals, sensors d'ultrasons, d'infrarojos. Aquests sensors els que ens donen informació és sobre el grau de maduració de la vinya, ens donen informació sobre el moment en què apareixen les plagues, per tant, en quin moment hem d'aplicar els tractaments, i també ens donen informació molt valuosa per poder variar els tractaments que apliquem sobre la vinya i, per tant, reduir l'impacte d'aquests tractaments en el medi ambient. La revolució està passant, l'hem de protagonitzar, perquè si no al final el que farem és comprar tecnologia fora. I per tant, bueno, això implicarà talent que marxarà i implicarà poc impacte al territori. Per tant, és un fet, és a dir, les tecnologies estan madurant molt ràpid,
cal puntualitzar, i hi ha tecnologies que encara potser d'aquí 3, tindran 3 o 4 anys està al mercat, però com dic, amb projectes com els que presentem avui aquí des d'Eurecat, el que volem és protagonitzar aquesta revolució i fer que l'impacte doncs, estigui i es quedi al territori.